Una anècdota sobre Mary Wollstonecraft. Per què va anar a la Revolució Francesa justament en un període tan violent, venint ella de Londres? I va anar perquè volia escriure sobre allò. Va acabar escrivint 2 llibres, un d'ells La vindicació dels drets de la dona, el primer gran manifest feminista. I va anar i es va enamorar de Gilbert Imlay, que va ser el pare de la seva primera filla, que es deia Fanny, i que l'acompanya en aquesta novel·la durant el seu viatge a Escandinàvia. La primera filla, perquè la segona va ser Mary Shelley, autora de Frankenstein. I en tercer lloc, va estar allà a la Revolució Francesa perquè ella volia estar en el cor de les històries, en els moments més importants, lluitant per la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Una de les coses que sempre he pensat que defineixen molt Mary Wollstonecraft és el que va fer amb la seva germana Eliza. El que va fer és que la seva germana estava patint al costat d'un marit que segurament la maltractava. El que va fer és anar-la a buscar i quan va veure que estava molt malament i va evidenciar aquest maltracte, se la va endur. En aquell moment, endur-se algú que era propietat del marit era arriscar-se a penes de presó. I després va ajudar a que muntessin entre les dues i l'altra germana una escola per a noves noies que no caiguessin en aquestes trampes del patriarcat. Una tercera anècdota sobre Mary Wollstonecraft, doncs que va estar en una relació enamorada de Henry Fuseli, pintor bisexual suís, l'autor d'un quadre molt famós, The Nightmare, el malson, i ella fins i tot va voler tenir una relació més a fons amb Fuseli. El que passa és que Fuseli es va casar amb una dona i Mary Wollstonecraft li va proposar de viure els 3 junts. Fins a aquest punt era una avançada al seu temps. La dona de Fuseli va dir que no ho veia gaire clar i aquí es va acabar la relació. Però una de les seves relacions més importants va ser amb una amiga que es deia Blood, Fanny Blood. De fet, va posar a la seva filla Fanny precisament per aquesta amiga, una amiga de joventut a la qual va admirar, li va fer una mica de mentora, era una il·lustradora, i aquesta amiga el que passa és que va morir molt aviat, va morir a Lisboa, ella va anar just abans que morís i va passar 2 o 3 dies amb ella i això la va marcar per tota la vida. I la va marcar tant que va recrear-la amb algunes de les seves novel·les, com Mary. Aquesta Fanny Blood probablement podria ser la relació més important de Mary Wollstonecraft i aquesta sororitat explicaria bona part del seu discurs. Per tancar aquest anecdotari sobre Mary Wollstonecraft us faré un spoiler de la novel·la, un que puc fer, perquè Mary Wollstonecraft mor al final d'aquesta novel·la, mor 2 anys després dels fets d'aquesta novel·la i mor, com tothom sap o molta gent sap, justament quan està parint Mary Shelley, l'autora de Frankenstein. En aquell moment ella va patir molts dolors, es van recordar de la seva gran amiga Fanny, va estar amb el seu marit William Godwin, que havia conegut feia molt poc i que va dir que era el millor marit que podia haver tingut a la seva vida. S'havien casat malgrat que cap dels dos creia en el matrimoni, però no se'n va poder sortir i la seva filla, Mary Shelley, es va passar tota la vida recordant-la, llegint-la, reivindicant-la i fins i tot homenatjant-la amb aquesta W del seu nom. I aquella W no ens l'hem de deixar perquè és la W de Wollstonecraft.